Hola novament i benvinguts al Thyssen d'Andorra, casa teva. Avui anem a parlar de op art. No pop art, sinó de optical art, art òptic. Aquest moviment que es basa, és com un dels elements primordials de l'art abstracte, treballa a partir de la sensació de moviment, d'imatges ocultes, i ara hi arribarem. Un exemple, perquè el veieu ja d'inici, seria l'obra de Frank Stella, Marran II, de 1968, que es troba al Museu Guggenheim de Nova York i que, com veieu, està treballat amb tintes fluorescents sobre una tela. Bé, fixeu-vos el grau de perfeccionament d'aquesta obra, màxim. Avui, si el penséssim dintre del món digital, que vivim tan proper, no seria pas difícil fer quelcom així, però imagineu-vos fer-ho amb un pinzell i amb un grau de perfecció màxim. L'op art té un cosí molt proper, que és l'art cinètic. I us poso dos exemples d'un mateix artista, Alexander Calder. L'art cinètic es basa en l'estètica del moviment i, com podeu veure en aquesta obra, per exemple, que es diu Flamingo, que està al downtown de Chicago, als Estats Units, és una obra fixa, però amb una sensació de moviment molt, molt gran. I un altre exemple, potser més gràfic encara, que és l'Stabile, que està a Stuttgart, a Alemanya, i on podem veure aquests mòbils que feia precisament Alexander Calder i que representa al màxim l'art cinètic i aquesta estètica del moviment que us deia. Tornant a l'op art, d'on sorgeix o per què sorgeix? Tot ve de dos moviments. Un, el suprematisme rus o soviètic, i el cas d'aquesta obra que us poso ara, que és de Casimir Malevich, que és una composició suprematista de l'any 1915. D'acord? Pertany a la col·lecció privada de Brett Gorby, un conegut col·leccionista d'art, i fixeu-vos què és el que defensa el suprematisme com a molt important, la reducció de tots els elements a la geometria pura. Ho podem veure perfectament representat amb aquest cromatisme molt concret, però sobretot la geometria. I alhora un altre moviment que també es desenvolupa, en aquest cas a Holanda, i un exemple seria aquesta obra de Piet Mondrian. D'acord? Composició número 4, vermell, blau i groc. Es troba a l'Stedelijk Museum d'Amsterdam i, com veieu, és quelcom força conegut, d'acord? Sobretot per aquest grau estètic que té el neoplasticisme. S'associa molt a Bauhaus, a tot el que seria el present del moment i el futur del disseny, el disseny gràfic, etc. Es basa en tot. Què tenim? Neoplasticisme, reducció a la geometria també, i reducció als colors primaris. En aquesta obra, composició número 4, podeu veure que a partir de la reducció dels colors cap al negre, que són els delimitadors, les línies que separen, tenim tres colors en aquest cas: cian, magenta i el blau. D'acord? És a dir, els tres colors primaris. Això és com la base de l'art, en aquesta reducció màxima cap a això. I això ens porta a l'obra que parlem avui. Es diu Feni, de l'any 1973, de Victor Vasarely, obra de la col·lecció Carmen Thyssen. Fixeu-vos el que us deia: moviment abstracte, sensació de moviment, pots entreveure parts ocultes, que al moure't al voltant de l'obra te permet descobrir-les. I què és això el que diríem que és un element diferenciador? Que demana una participació activa del visitant, de l'observador. És a dir, no simplement observes l'obra, sinó que amb el teu moviment i amb els teus punts de vista pots veure coses ocultes, pots veure el moviment de l'obra, en el qual es genera una sinergia, una proximitat, una connexió entre l'obra i el visitant, que és meravellós, jo crec, no? Aquest moviment del visitant per captar l'efecte òptic és brutal. I fixeu-vos en els detalls de l'obra. Penseu, tot aquest detalls màxim de color, de formes, estan fetes amb pinzell. El que us deia, avui amb un ordinador podríem fer-ho això fàcilment, tot i que potser no aconseguiríem aquesta màgia de l'artista, però així, d'acord? I és un oli, a més, un oli, o sigui, una pintura pastosa, una pintura que encara complica molt més aquesta feina. Espero que us hagi agradat. Hem canviat molt de terç i hem estat més transgressors, però sempre parlant d'art, parlant amb vosaltres. I ens veiem aviat i seguim, estem amb força, estem amb vosaltres.